s'han produït lesions greus de drets polítics fonamentals i cal denunciar-ho quan la voluntat de la ciutadania expressada a les urnes no es pot materialitzar perquè els tribunals a instàncies del poder executiu ho impedeixen. En aquest mateix sentit, cal denunciar l'existència de presos polítics, acusats de rebel·lió i sedició per delictes inexistents. Sobre aquest punt, cal destacar el manifest de més d'un centenar de professors. Si em permeten acabar.